El pla de barris feia molta falta aquest barri perquè portem molts anys sense fer res. Escales mecàniques que necessita el barri, escola bressol que necessita el barri, locals per les entitats, com són joves, gent gran. La recuperació de la Bob i la Carmen per ubicar-hi un local d'entitats era una de les darreres reivindicacions dels veïns i és una de les actuacions més destacades del Pla de Barris de la Teixonera. Les escales mecàniques són una reivindicació més antiga. Es faran les dues més prioritàries, les de Mare de Déu dels Àngels i les del Passatge dels Canadencs, que permetran comunicar la part baixa amb la part alta del barri. En aquest punt del carrer d'Arenys s'ha de construir una escola bressol. De fet, no hi ha cap llar d'infants ni cap escola de primària pública a la Teixonera. El pla també preveu acabar la reforma de la sortida del metro, una altra reclamació històrica. Els veïns demanen que les actuacions vinguin acompanyades d'un major manteniment. Persones de parcs i jardins que estiguin, perquè passen, però passen una vegada al mes, persones, diguéssim, de neteja, persones de vigilància. En fi, el barri necessita personal que no apreciem que no està. També esperen que les millores no es limitin al pla de barris, una injecció econòmica que comparteixen amb el barri de Sant Genís. Els veïns demanen que també es duguin a terme les inversions previstes al PAT i al PAM.